Amb la separació comença el procés ritual. La persona en estat agònic va abandonant la condició anterior. S'espera el desenllaç. Preparar-se per a traspassar és preparar-se per al comiat, i això incloïa tot un seguit d'accions per a resoldre-ho de la millor manera possible. Aquestes pràctiques consistien en encendre ciris, besar crucifixos, encarregar misses o rebre l'extremunció, alhora que relacionaven amb aspectes més íntims com la voluntat d'estar acompanyat o l'oportunitat d'aconsellar els descendents sobre la casa i les terres. Darrere de totes aquestes pràctiques subjau el desig col·lectiu de ben morir. Segons la cultura funerària tradicional, els canvis de llum en l'habitació del moribund, les ombres, els sospirs, el bruxisme, l'udol dels gossos o l'aparició d'animals com ara mosques o mussols s'entenien com a presagis de mort. A Pinet es conta que els gossos lladraven quan una persona estava a punt de morir i que els corbs volaven per damunt de la casa fent caragols. Aplicats els sants olis i combregats, es feien les comprovacions per tal de constatar la cessació de la vida. S'acostava un misto encès o un espillet a la boca per a evidenciar si n'hi havia o no alè. Ara ja, les mostres de pesar es manifesten amb plors i gestos d'aflicció. Les dones de la família abraçaven el cos i el cobrien de besades, mentre els homes es llevaven capells i boines en senyal de respecte. Avancen els anys i la certificació mèdica és cada vegada més constant. Velles pràctiques tradicionals conviuen durant un temps amb nous protocols mèdics. A poc aquestes estratègies mèdiques aniran arraconant la lectura d'indicadors de la saviesa popular, com ara la modificació de la fesonomia, l'afilament del nas o de les orelles, els canvis del color de la pell, la manera d'alenar o els ronquits prolongats de la persona agonitzant. La preparació de l'òbit solien presenciar-la poques persones. A fi d'evitar els efectes negatius derivats del seu trànsit, al sud del País Valencià s'ha documentat que algunes famílies tenien el costum de cremar romer, timó o espígol perquè l'ambient estiguera purificat i la casa quedara neta de qualsevol ésser maligne que volguera entrar per l'ànima del difunt. El toc de difunts anunciava la mort. Gràcies a este toc, el poble no només s'assabentava de l'agonia, de la defunció d'algú, del veïnat o de la crida funeral, sinó també de si qui havia faltat era un home, una dona o una criatura o albaet. Toc de difunts, un so tan comú com esfereïdor que mai no deixava ningú indiferent.